Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja ho tenim pràcticament tot preparat per analitzar molts temes que tenim damunt de la taula, temes molt interessants, alguns pràcticament en ebullició perquè encara estan, diguem-ho d'aquesta manera, en l'aire i també així analitzarem i alguns que ja han passat alguns dies però que continuen estant candents, que és el que volem, que estiguin en aquest punt àlgid per a que, com sempre diguem, siguin vostès els que tenen l'última paraula. Ah, sí, intentarem donar el punt de vista dels nostres convidats que ja tenim preparats i estos i dispostos, don Joan Antoni Reina, Compromís, bona nit, benvingut. Hola un plaer, com sempre. Bueno, avui s'ha inaugurat el Mundial de Futbol. Vostè seguidor, no seguidor, li interessa, no li interessa? m'agrada el futbol, no el visc ahir eh, molt estretament, no? però, però de tota forma sí que hm, sembla que això ens farà oblidar-nos un poc de la, de la situació. Bé, doncs Vostè... pues és una bona manera de començar, un bon raonament. Don Dionisio Hiero, Partit Popular. Bona nit, com estàs? Bona nit. Vostè yeah. també és de La Roja. Jo soy de La Roja, però a muerte, vamos. Serà l'únic ...punt que te bosté de roja, ¿no? En, en, en la, en verdad la verdad materia. es que cuando salió... ...el nombrecito de la roja... ...o la, o la, o la rojilla, me, me costaba un poco... ...pero bien, lo, lo, acepto, lo acepto, lo acepto... O bien, lo o bien decir... De ...que usted es un forofo, un fan... De, ...de la selección española y del fútbol en general. Sí, yo del fútbol en general, pero sobre todo... ...como no, no puede ser de otra manera... De, ...de la selección española, que creo que nos representa... ...a todos los españoles, y, y mejor que nunca... ...porque un Mundial y dos campeonatos de Europa... ...consecutivos, eso, eso da mucho. Mónica Richard, Partido Social... De Cantidad bonanita de mi cuota. Sé que le agrada el fútbol desde que el seu fill es un amante y un forofo del fútbol. Sí, la verdad es que no me queda una tres remakes y el chique desde que era Tesis años, pero vamos, es un forofo portuarios de La Roja y del Madrid. Y supose... <laughs> el niño va bien, el niño va bien. No me queda un otro Y supongo que es una fantástica manera de disfrutar de un buen encontre al costado de, de, del Seufil. Sí, la verdad es que si sí, ya mes días y al final, ser... en cara no entiendo lo que es fuera de juego, pero bueno, supongo que me lo enseñaré. Este yo ¿no? Contería algú. José Ramon és expresident de Feta Deins, bona nit. Hola, bona nit. Vostè em sembla sí. que no és tan seguidor, li agrada, però no és tan seguidor, no sé, és una opinió molt particular. Sí, no, efectivament, m'agrada el futbol i esperem que podem veure uns partits de, de, de qualitat i, bueno, pues, sempre si guanya la selecció espanyola, pues, sempre, sempre pues, es mostra d'alegria, no? I, y, bueno, jo els meus fills sí que són seguidors del, del Barça, i podem parlar després. Bueno, en tot cas, seria algun dia que parlarem de futbol i de les maganxetes que hi ha en este món. Don Alberto Pina, des de tu, benvingut. Bona nit i és un autèntic plaer com no estar una altra vegada amb tots vosaltres. A mi també m'agrada el futbol, però sobretot el que m'agrada és ser espanyol. Per tant, sempre que guanya Espanya, siga el que siga, jo content i feliç i pagat. Gràcies, bona nit i endavant. Carles, el primer tema, un tema que queda un poc llunt eh, en el temps, però que ha sigut i continua sent candent perquè eh, continuïn havent eh, veus discordants eh, en el que fa referència al canvi d'ubicació de l'escultura d'Antoni Miró. I és que a partir d'ara crec que vaig a obviar ja aquest nom perquè estem donant-li una publicitat innecessària a aquest home que pensa que eh, ha fet el millor negoci de la seva vida en el tema de, de l'escultura. Perquè ara, eh, ni més ni menys, eh, senyor Reina, ha sigut eh, el rei, entre cometes, del catalanisme en el País Valencià, i ens sap més mal dir-ho que el món, Eliseu Climent, el que diu que, eh, referent a, al que els arxius de, dels borjans se'n vaig anar a Catalunya ha sigut per culpa de llevar l'estàtua de Miró. Este, este home s'ha alçat i s'ha fet un porro o què li passa? Home, eh, jo crec que, que mirant-ho amb perspectiva sí que és cert que, que ha sigut, segons ell afirma, la gota que, que, que ha besat el, el got, no? Sí que és cert que eh, tenim altres preocupacions. El, el, la ciutat, la veritat, que té problemes molt, greus, molt, molt més greus que, que para nos atenció a aquestes coses. No? Però sí que, cert, sí que es destria eh, un parell de coses. No? Una molt important que és el fet que, de que el govern actual sembla que la història, la cultura, eh, la identitat pròpia dels valencians sembla que, que la desconeix, la ignora o, o fins i tot la oblida, la margina. No? Això per un costat. I per l'altre és que estem eh, eh, vivint que una dimensió, eh, o, o fer referència a la dimensió econòmica, no? i és que en, en una circumstància en la que estem com dia, eh, clavar-nos ara a parlar amb, amb, del tema d'un trasllat que, que se'ns diu que és a cost zero quan qualsevol persona en, en, en un poc de, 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 de trellat sap que, que això ha de repercutir d'alguna manera en la butxaca dels contribuents. Pues sembla que és, que és una vergonya, no? sembla que és un contrasentit, i a més que el, el, el palp, no? l'opinió pública està dient això, no? que, que, que és que no estem per a aquestes aventures, no? igual que despenjar-nos amb altres temes d'actualitat que semblen no prioritaris, o sigui, a cada cosa a la seva mida. No? Però sobretot en el tema concret dels arxius és que tornem una altra vegada a rebutjar la història, la tradició i la cultura, però sobretot veient-ho des del punt de vista econòmic a una possibilitat immensa, a una possibilitat molt important, que és de generar activitat econòmica a partir de la cultura renunciem gratuïtament, després fem renúncies i com ens pillen, perquè no ens interessa, el govern Gandia el pillen, doncs se neix per a on sap, no? per la desqualificació, per el recurs constant a l'anticatalanisme, al no sé què, i segur que també a veure així la quatribarrada, i la radicalitat, i és violència, i el antisistema, etc. No? Però estem, perdent, estem deixant passar una possibilitat molt bona, que és la de tractar la cultura com una activitat generadora d'ocupació, de riquesa, de, de desenvolupament, que ens fa molta falta. No? Dit això, senyor Pina, jo penso que els valencians, desgraciadament, han tingut tres tipus de cultura i continuen tenint tres tipus de cultura. La cultura en si, en paraules grans, en mayúscules, la cultureta i la cultura en K. Vostè per quina s'inclina? Bueno, pues, jo pense que la cultura sol és teu nom i n'hi ha que fer-la entrellat i en coneixement i res més, és a dir, l'alcalde de Gandia l'únic que ha dit és es que no està disposat a pagar-li 20.000 euros eh, dels impostos dels gandienses al, al més gran catalanista que n'hi ha en la comunitat valenciana que és Eliseu Climent, que vol fer negoci absolutament de tot menys de treballar ell, eh, i porta tota la vida vivint del cuento i de la mandanga de la política del catalanisme d'on Eliseu Climent i ara pues, volen portar-se els arxius històrics eh, a Catalunya de, dels estudis eh, borgians. Doncs pues bé, que faig el que vulgui, de totes les formes, el govern municipal de Gandia, l'alcalde Arturo Torró, ha dit que no hi ha ningú problema, que si se ho emporten, pues que el eh, que farem és demanar una còpia digitalitzada d'aquests arxius, que són propietat del Vaticano, i que ofereix còpies digitalitzades d'aquests arxius a tots els ciutadans eh, i a totes les institucions que ho volen sense ningú càrrec, perquè són propietat del de el propi Vaticano. És a dir, anem a tindre una còpia d'alguna cosa que ens volen treure 20.000 euros per a seguir financiant el catalanisme i ha un catalanista de prou com és Eliseu Climent. Jo en aquest aspecte, com sempre, felicitar al govern del Partit Popular, l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, de que, no tra... de que no accepti absolutament ningú xantatge, ni del senyor Miró, ni del senyor Eliseu Climent, ni absolutament de ningú. Els diners gandienses dels gandienses són dels gandiences i, per lo tant, no tenim per què col·laborar i molt menys a ninguna cosa catalanista, com en este cas ens volien treure 20.000 euros per a seguir vivint del cuento i de la mandanga, de la política, de la cultura, de la cultureta i de, i de tot el que té que veure en el catalanisme. Per lo tant, magnífica la idea de l'alcalde de Gandia, de no tragar en este chantatge, de no tragar en aquests formes eh, tan cochines de fer política, eh, com es li traulies diners eh, via impostos als gandienses i per lo tant, en breu espai de temps tindrem en Gandia una còpia d'estos arxius digitalitzats dels estudis borgians que serà cedida de manera gratuïta per el Vaticano, que és el propietari de totes aquestes coses. Per lo tant, tranquil·litat, eh, no ha cedit l'alcalde de Gandia una vegada més i com sempre a ningun chantatge de ninguna entitat catalanista i molt menys del catalanista major del reino que és el Isaac i per lo tant no anem a tragar ni a financiar els diners dels gandials totes aquestes barbaritats, sinó que tranquils i endavant i magnífica, magnífic el que ha fet l'alcalde de Gandia de no tragar i donar-li els diners dels impostos dels gandians a ningú catalanista. El que vostè, Mònica Richard, que és una bocanada d'aire fresca en, en la política, eh, pensa que és lícit o llògic continuar fent el que estan fent, és a dir, el senyor Miró no està d'acord, insultos eh, abruptes, el senyor Eliseu Climent, insultos abruptes, és a dir, o s'hi genera la seua o t'insulta. Això jo penso que cansa ja la gent. No? Sí, jo crec que la gent està, està molt cansada de, de, dels insults i de les desqualificacions perquè al final és molt desagradable intentar seguir la, la política local o, o preocupar-te per per les coses que estan passant a la teva ciutat i al final llegis premsa, llegis mitjans de, veus els mitjans de comunicació, llegis les redes socials i cada dos per tres són descalificacions i pensem que no és la forma la, més acertada, la veritat, que la gent està ja un poc cansada de tot això i això és la nostra idea, una de les nostres màximes, a més sempre ho diguem, no? sentir comú i respecte entre les persones, sobretot. És uh -huh. cert tot. que no l'ha felicitat per la inauguració de la seu, s'ha quedat molt cuca, molt guapeta, i 100 persones és un, és un bon espertonet, no? Sí, la veritat és que, és que estem contents, estem contents, han fet l'esforç, al final una bona bueno, mà de pintura, un poc de gust i quatre cosetes, s'ha quedat una seu molt decent, en pleno centre de la ciutat, i que ens acompanyaren 100 persones, malgrat el dia que era, i l'hora, perquè molta gent a les 8 en està treballant, i molts companys de feina de tots vosaltres mos van vindre a les 10 i pico de la nit, però la veritat que va aixir el tema molt bé, i ara ja estem ahí arrencant, pareix que la gent també ha dit, ostres, però pues, sí que és de veres que Partit Social va endavant, això no era una broma, ni era una pallassà, ni era res de tot això. Estos venen en ganes i ja hi di... estem, poquet a poquet. Dit això i tornant al tema, senyor Cases, vostè, permetis que, que li diga, és un poc un ave ra, eh, raris, no?, des del món, no de la política, perquè encara no sé si vostè va bé o torna en el tema polític, però vostè sí que ha rebut prou insults, no sé si ha plegat a dir aquestes paraules, però no sé, eh, coses desagradables perquè vostè va renunciar a aquesta subvenció quan era president de la Federació de Veïns i que resulta que sense tindre cap de subvenció tenia mm, superàvit i les coses funcionaven. Això eh, en este món és un poc raro. Vinc a dir-ho perquè eh, en este cas que estem parlant, el que no xup de la mamella es veu que a partir d'ahir torna a buscar l'insult, l'abrupte i la descalificació. Sí, bueno, no estamos aquí hoy en el tema, no, no, no soy yo ni, la, ni la, la gestión que he hecho en la, en la federación, que ahí queda, mejor o peor sino las dos cosas que se han tocado aquí, que era el cambio de, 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 de la escultura, de, de, de ubicación que ya en su momento también se trató en, en esta mesa y, y yo expuse lo, lo, que, lo que creía conveniente, de que en este sentido eh, no se había pedido opinión tampoco a los ciudadanos para instalarla donde se instaló y que bueno, pues cada uno tiene su gusto ¿no? en, en, en hacer las cosas. Eh, ahora decidió el, el gobierno actual hacer un traslado, creo que ha hecho un traslado respetuoso desde, desde mi punto de vista. A mí, ya lo dije en esa ocasión, me gustaba más la entrada de Gandía tal y como queda ahora, porque además he tenido la ocasión de estar unos días fuera, con lo cual no he asistido a lo que claro, ha sido traslado, que tención, sin bueno. el traslado, sino que la entrada me llamó muchísimo la atención, con lo cual reafirma mi, mi convicción personal de que a mí personalmente, reitero, me gustaba más la entrada, no sé lo que van a poner ahora, bueno, sé sí que lo sé supongo que quedará a lo mejor más a mi gusto, ¿no? que no coincidirá precisamente con la, de, con la de otras personas que yo entiendo, pero creo que se ha hecho un traslado respetuoso y, y si ello permite a su vez el, el, el acercarse a lo que es una, una obra de arte que podrá ser más o menos criticada, pero que bueno, que creo que refleja pues, la, las intenciones del, del autor yo creo que con eso nos damos por satisfechos todos, sí que es cierto que parece ser que si lo hilamos con el otro tema de, de, de Eliseu crimen del archivo de los Borgia, sí que es cierto que parece que sea, y es lógico que así sea. Un componente ideológico por parte del Partido Popular, lo mismo que hay un, un, una, una composición también eh, ideológica desde el punto de vista de climente y quien apoya a, a sus, sus, sus actos. ¿no? Eh, bueno, pues ahí hay un choque de, de, de las dos maneras de interpretar, ya no la cultura, sino de interpretar un poco lo que es, eh, bueno, pues eh, también se ha tratado aquí en otras ocasiones, el valencianismo, el catalanismo, lo que sea. No es menos cierto que en los periodos en los que ha estado gobernando el Partido Socialista solo o, o con otros grupos se ha potenciado porque es ideológicamente lógico. Eh, el, el, se ha potenciado pues, eh, lo que desde la parte del Partido Popular se llama eh, di, discurso de, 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 del catalanismo, etcétera, etcétera. Lo que pasa es que el tiempo pone a las personas y a las situaciones en los sitios. A mí me ha llamado mucho la atención que en la petición legítima que han hecho los eh, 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 en las capitales europeas a través de esas manifestaciones de Castellers y después eh, eh, se ha hecho una lectura de un manifiesto en, en capitales europeas de, de peso. Eh, de París, Berlín, Londres, etc. Eh, me ha llamado la atención que precisamente, que es donde se ve el componente ideológico que tenía, en París, creo recordar, la, el quien leyó el manifiesto fue Jordi Sabal, Jordi que aquí también sabemos que hizo un, unas determinadas actuaciones que costaron también unos fastos, que costaron bastante dinero. Yo lo entiendo como lógico, ya digo, tanto una postura ideológica como la otra. ¿eh? Desde el respeto, creo que se puede llegar a todos los sitios y, y bueno, pues quien gobierna siempre digo lo mismo, tiene la, que hacer ejercer una, una acción de gobierno en la que crea y ya los votantes, los ciudadanos, serán los que determinen si eso es lo que quieren o no. Yo voy a dar mi versión particular en este caso, brevísima. No, para mí esta gente, la ideología pasa por el bolsillo. Lo tengo clarísimo. Cada uno que piense lo que vulga. Senyor Ollero, dos temes, perquè hem dos temes, no?, el eh, que és l'escultura i el que és el tema del de... secretari dels Estudis Borjans, el senyor Elisner Climent. I tornem al tema de l'escultura, perquè eh, pareixer que Bloc Compromís i Soe volien morir matant. El mateix dia van anar al Xusgat una altra vegada, sabent que estava perdut abans mà, per a intentar frenar aquest trasllat. Bueno, yo creo que tienen el derecho de intentarlo una, dos y mil veces, mientras ellos van a juzgado que hagan la denuncia pertinente, yo creo que la ley luego no lo dará la razón, que ya no lo ha dado, y creo que la estatua se cambia eh, porque un juez ha dicho, no, no, ustedes tienen la razón, el gobierno tiene la razón, no la cambia en punto. Se ha cambiado, creo, con mucho rigor. Creo que se, personalmente he asistido al cambio. Creo que, que se ha tratado como hasta con la policía. Hemos hecho... el gobierno lo que ha hecho es hacer un, un informe de atestado para ver que la, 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 lo, lo, lo que es en sí la, la, la misma figura no se, no se ha atacado para nada y que, y, y que se ha puesto conforme estaba ni siquiera una pequeña rayita ni nada creo que en la, en la zona que está es una opinión mía personal y yo he aconsejado personalmente de que donde estaba se hizo una inversión de una iluminación que hubiese resaltado la, lo, lo que lo es que, la estatua y, y nunca se puso en marcha por, no se sé no sé por qué no se puso en marcha Creo que el gobierno lo que tiene previsto es poner esa iluminación, poner un panel informativo en el cual pues, puede explicar a cualquier persona que se acerque a ver la estatua qué es el significado de sí misma. Y creo que el gobierno lo que va a hacer es realzar realmente el valor de la estatua y el significado de la estatua. Y donde cualquier ciudadano, sea de Gandía, sea de Alcomanga, o sea nacional, o sea extranjero, es decir, que cualquier turista que pueda venir, pueda ir y, ver, y verla allí. Creo que eso es muy importante. Del otro tema, también le voy a decir que, bueno, yo creo que las dos cosas son parecidas. ¿En qué momento ha querido el Gobierno, no se sé, privar al ciudadano de la estatua y de la conmemoración de, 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 de la Bahía de lo mismo que, que, que estamos hablando de lo, de, del los tema de la los... Nunca. Es decir, una cosa es que si nosotros, el Gobierno, quitaran y dijeran, no, no, es que esto desaparece. Lo vamos a quitar, va a desaparecer la estatua y va a desaparecer el, el, el estudio borgiano. Mentira. El ciudadano va a tener lo mismo, pero con coste cero, que es lo que dice nuestro señor alcalde. Es decir, lo vamos a tener igual. Original no, es, eso es una copia también, pero le tenemos que... que pagar a un señor catalanista porque venga aquí y ese señor el que, el que diga, no, no, es que al estadio esto es mejor, igual que al señor, el señor escultor que vino, se le pagó en su momento, y parece que tiene los derechos creados de, para toda la vida de, de, de esa estatua, pero ¿dónde estamos señores míos? Yo creo que, que ni el gobierno ha intentado eso, yo creo que el gobierno ha, ha, lo que ha intentado es mejorar, realzar, lo que, lo que, el significado de la batalla de Manza con eso, y cambiándola a un sitio, que de verdad yo he y yo estoy alucinado cada vez que paso por ahí y la veo y puedo pasar, y pisarla, y verla, yo creo que eso es. Y del otro yo creo que lo habéis dicho, yo aquí se ha comentado, todo, yo creo que todos estamos de acuerdo que nadie dio, con una copia que envíe el, el, desde el Vaticano, vamos a tener la misma información, podemos entrar y podemos saber. todo lo que ha dicho de la historia de la Continuem en el tema, senyor Reina, perquè el que està claríssim <coughs> és que els originals són del Vaticano i con la iglesia hemos topado, querido Sancho, que diria el Quijote, i ahí està claríssim de que això és intocable. Però, bueno, eh, este senyor, per què Nassos tenia que fer d'intermediari quan serà l'Ajuntament el que directament porta, això crec que si sí són 600 DVDs. Sí, és es que és es és un poc, té més eh, complicació o, o aspectes més tècnics. No? Eh, es parla que són dos milions i mig de documents de l'època de, dels dos papes, d'Alexandre VI i de Calix III, eh, que, la, que la veritat que, que tenen una riquesa documental importantíssima no? de, de la nostra història en, en, en època probablement de, del, del major esplendor no? del Regne de València, però sí del que parlem és de que l'Institut Internacional, que, que està al capdavant el senyor Climent, fa un projecte en el que finança el poder eh, digitalitzar aquests i aquests eh, documents que efectivament pertanyen a l'Arxiu Secret del, del Vaticà i que no s'havien eh, digitalitzat fins aleshores, demana finançament, crec recordar que fins i tot eh, estava, era membre de la Fundació Winterthur, que és la que la que finança el projecte estava el mateix marit xalar, l'ex-marit de la de etc. Sí, el que s'ha dedicat etcètera. a fer seguros. Sí, correcte. El tema és que és això, no? que el, el, que ell està oferint, i ja ho ha fet a partir del 2007, en 2011, eh, una vegada entra el senyor Torro a, a l'executiu, eh, Gandia pues, també li ho torna a oferir, i simplement el que es tracta és de dir, eh, s'ha fet un treball, s'ofereix a Gandia, perquè estava fent-se a iniciativa de, de compromís també en aquesta època, el, el, el centre eh, d'estudis borjans en el Palau, eh, que després amb el senyor Mut això es va crear una, una fundació, es va canviar el projecte, es volia crear i al final es va perdre i de fet sembla que, que avui en premsa així que, que les instal·lacions estaven acabades i que no sabem si va albergar l'institut, si no, què, què va passar. No? Però del que, del que es tracta és de que això s'oferia a la ciutat, es va oferir a l'anterior govern i a l'actual, com a un patrimoni que sembla que, que és el que deia no? I, i, que, i que crec que és un aspecte essencial i al que no podem renunciar no? en una època en la que estem buscant projectes per, per baix les pedres no? que, que puguen aconseguir un, una mínima repercussió en, en, en l'activitat econòmica no? i en l'ocupació, que és al cap i a la fi el que ens interessa. No? Però el fet és que està oferint-se una possibilitat de crear eh, un, un, una activitat, de crear tant des del punt de vista patrimonial, eh, cultural, històric, que pugui generar activitat. No? I sembla que per la la, per la nula sensibilitat cap a la cultura, cap a la història de, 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 de l'actual govern, pues doncs que es deixa perdre. Es deixa perdre, simplement. I ara, eh, quan, quan és Liceu que diu a Catalunya ho volen, m'ho han perquè això ha costat uns diners i simplement està, no sé si, si ètica o moralment, però està oferint-se la possibilitat a Gandia, es renuncia i, i uns altres ho han volgut. Però hi haurà un lapsus de temps, tal vegada un mes, més i mig, Però un és poc que era més. microfilmar, o, o en este cas digitalitzar, l'arxiu del Bàtic està que són 66.000 euros. Fer-ho. Eh, sembla que la consellera català també ara s'ha apuntat al carro de, de no, que vinguen. Ara que els hem perdut és quan els volem, no? Estem sempre... Es quedem, es quedem Pira, en una, en una paraula. Ara, acaba de dir el senyor Reina, perquè ara pregunto jo també què va ser abans, l'ou o la gallina. Per què ara i no abans? Perquè els anteriors governs no van portar i si arxiu així. Pues és curiós perquè clar, efectivament vostè ha fet la reflexió i és molt fàcil és a dir, perquè quan governava el bloc nacionalista valencià en el partit socialista no van portar això així, no es van gastar els diners i això que volien i que ara demana este senyor catalanista Eliseu Climent, ho haurem pogut fer, però van preferir despilfarrar els diners en aquella època en altres coses i així no mos lluix el pèl. 50.000 milions de pesetes de deute i ara a més reclamen també 20.000 euros més per deixar estos arxius dels estudis borxians a la ciutat de Gandia. Per lo tant, és com sempre és a dir, o sigui, el Bloc Nacionalista Valencià i el Partit Socialista volen fer lo que es dona la gana quan governen i també volen fer i seguir fent lo que es dona la gana quan deixen de governar. I això s'ha acabat, és a dir, ara mateix ja governa afortunadament el Partit Popular, el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià no governen i si Déu vol no governaran en molts anys en la ciutat de Gandia i per lo tant s'ha acabat ja de xuplar de la mavella. No n'hi ha 20.000 euros més per a financiar ningú projecte que està dirigit per un senyor catalanista, per el rei dels catalanistes a la comunitat valenciana com és Eliseu Climent i que se ho lleven del cap, o sigui, hi ha altres formes de portar estos arxius a Gandia, com és demanar-los directament al Vaticà. Per lo tant, s'ha acabat eh, el viure del cuento i el viure de la mamella de l'Ajuntament de Gandia. Els catalanistes ja no van atraure ni una sola peseta més a la ciutat de Gandia dels impostos dels gandians. Per lo tant, el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià van tindre temps quan governaven de fer lo que haverem eh, volgut fer, o haverem pogut fer entonces, perquè tenien una majoria suficient per a fer-ho, no ho van fer, han perdut l'oportunitat històrica de també emportar-se pues, més diners al sac del catalanisme. Per lo tant, en l'època del Partit Popular totes aquestes coses s'han acabat. El catalanisme no tenim per què financiar los en la ciutat de Gandia i molt menys ara que n'hi ha un govern del Partit Popular que no creu en els catalanistes ni tampoc en este santón del catalanisme com és Eliseu Climent. Per tant, que seu ja del cap? En diners de l'Ajuntament de Gandia, en diners dels ciutadans i ciutadanes de Gandia, no anem a financiar ningú projecte catalanista dirigit per el santón dels catalanistes Eliseu Climent. I en aquest cas, Mònica, eh, l'oposició diu que 20.000 euros per 20.000 euros, això valia no sé què, això valia no sé quant, però no, són 20.000 euros del poble per al poble i que d'una manera o altra repercutiran en alguna cosa que sí que arribarà al poble. Sí, la veritat és que jo una dada que desconeixia i que ara m'ha sorprès és quan Joan l'Antoni estava comentant que portar els, els arxius del Vaticà costaria sobre 65.000 euros. Doncs és ojito, ojito, perquè si realment és així i ara costarien 20.000, pensa que Gandhi ha, perdut una oportunitat magnífica de tindre els arxius així, que la gent siga palpable. O sigui, crec que es queden moltes coses pel, ca pel, pel que de la postura de l'alcalde quan entren a aquest tipus de descalificacions mútues. El, el senyor Eliseu Climent ell, que al final, clar, uno diu, pues mira, ja t'ha Espanya les tuies, els teus arxius, i però al final la que perd és la ciutat. Claro. O sigui, al final la que perd és, és la ciutat quan s'arriba a, a aquesta història, tenim tenir una oportunitat magnífica de que els arxius es quedaran així i, i, i formar part de, del, del gran arxiu que té ja aquest Ajuntament. Mm. Perquè en este cas, senyor Cases, jo penso que l'alcalde bueno, pues, té tots els defectes del món, com pot tindre qualsevol persona que ja fa el carrer, però no crec que peque de eh, aportar un arxiu en 20.000 euros quan ara el senyor Reina apunta que pot costar 65.000. Jo considero que per ahir no van estir. -se. Bueno, jo penso que precisament la, lo que la, si ens limitem a la, a la gestió econòmica penso que l'alcalde actual eh, de número sap jo insistir que deu de, de ser una cosa de tipus ideològic i torno a dir que és normal també i, I, bueno, pues, si sí, s'ha provocat sempre un, enfren un enfrentament, jo coincidís en el que ha dit Mònica, no? si realment les dades que ens aporta Reina són, són isos, pues, hauria que, for, que, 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 que veure-lo, no? perquè la perjudicada en aquesta acció sí que seria el que és la ciutat. Mm, jo no qüestiono no poso pues, en dubte, perquè no tinc informació suficient en les, les dades que ha donat eh, Reina, suposo que ell sí que tindrà... Eh, exactament. Eh, però bueno, pues, no sé, pues, el senyor alcalde que explique, que explique per què ha pres la, la decisió. Jo continuo dient que és per una qüestió ideològica que ja Alberto apuntava i, i bueno, pues, pues ahí està. En aquest cas, posem pues punt final a aquest tema, senyor Doviero. Jo considero que l'alcalde primer, a més, en consta, és persona. Després, pot ser polític. I així jo crec que deixa la ideologia a part. Si realment, en aquests 20.000 euros, haver pogut costa, eh, portar l'arxiu i ara li demanen 60.000, pense que per ahir no... no pot comulgar, eh? considere que algo se hasta albojará o algo más barata, no sé si hiciera el tema. Yo le aseguro que si eso es así, que yo no, no tengo ese dato, seguro que el alcalde ya hoy se tomó una decisión y sobre todo en el tema económico. A mí lo que sí que me siempre es que siempre que nos, nos vemos en una mesa cuadrada redonda de de, de de política, el blog siempre abandera la cultura valenciana. ¿Qué pasa? ¿Que los del PP y los demás no, no somos valencianos y no, no, no queremos la cultura y no defendemos la cultura valenciana? Yo no me lo creo. Yo creo que nosotros, tanto como vosotros, pues queremos. Lo que no queremos son catalanistas. Valencianos sí. Y defenderemos a muerta, a lo que haga falta. Una expresión de muerte políticamente, que quede bien claro, que luego dicen, oye, ¿qué has dicho eso? Y... Todo lo que haga falta, pero que vengan los catalanistas como siempre, que sea catalán, que es catalán, y que ustedes critican muchas de las inversiones y de los gastos, no sé qué, no sé cuánto, del gobierno, y que ahora les parece bien que se gaste 20, 30 o lo que sea, X dinero, porque yo no las cifras exactas no las sé, de verdad, y no, y no me gusta hablar de lo que no sé, pues porque a usted sí que les va el tema catalanista, el tema del señor que viene y el tema. Independientemente que sea bueno para Gandía, porque eso es bueno para Gandía, para, para todo. Si al final conseguimos o consigue el señor alcalde que estén aquí que se queden aquí o que vengan o que de una manera o de otra qué es lo que importa para la ciudad yo le aseguro que, que si es por dinero, el señor alcalde ahorrará hasta el último euro para que eso está aquí. Y la diferencia de eso no se la voy a discutir porque no la sé. Y como no la sé, no discuto ninguna cosa que no lo sé. Bueno, pues hay pues, en puño aparte en el, primer, en el programa de la cafetera. Pero para que sepien, solo es mundamund porque si diguiera todo el rosario de subvenciones que se ha chuplado la criatura esta del señor Clemente estaría más y frente a un programa de tres días se separo. Pero va a añadirlo simplemente unos datos. Esta criatura va a chuplar. de la Generalitat Catalana en 5 anys 10 milions d'euros de subvenció. Va rebre subvenció de 10 de les 15 conselleries catalanes. I simplement la revisteta que portava El Temps va xuplar 2,7 milions d'euros i és el principi. Una pausa tornem en seguida. Tornem, tornem amb tots vostès en la cafetera, segon part, ja hem vist que han tocat en un tema pràcticament tema, i si anat la primera part en un sospir, anem a parlar en este segon tema, demane brevetat, com heu fet en esta primera part, perquè eh, normalment quan una persona va corrents, algú pot pensar que pot caure o pot arribar a la meta, però així el que passa és que l'oposició en el tema del bit, que després intentarem traduir-ho, que és una cosa que es vol fer en el centre històric, l'oposició pensa... sospita, señor reina, que puede pasar, que después, que tal vez, es decir, siempre en algo etéreo. diuen que si els comerciants pagaran 1,8 euros per metre quadrat aproximadament, no? Quan diu el senyor Remendieta que no, que és tot el contrari, que serà una inversió que farà l'Ajuntament per a que aquesta zona bueno, pues, siga la receptora de més quantitat de gent que vaig a, a comprar. Per què sempre es sospita, es pensa i no s'espera a veure el que passa realment? Home, és, és molt bona pregunta i, i la resposta és molt senzilla. Pero la manía que tiene el actual gobierno siempre de... de no mostrar-se tan transparent com se pressuposa i s'autoproclama que és. No? Si els projectes, igual que ha passat amb, amb altres, eh, amb altres d'actualitat, s'expliquen, es parlen, es comenten amb total transparència, eh, mostrant els documents, sembla que no hi hauria males interpretacions, perquè amb, amb aquest comentari que vostè està fent està, està eh, presumptament eh, eh, ficant eh, una, una certa predisposició a la crítica eh, foribunda de la, de, la, de la oposició, quan realment el que, el que nosaltres fem és una anàlisi eh, lògica, objectiva, de què és el que va passar. Si està parlant d'una inversió de 300.000 euros, està parlant d'una actuació en una zona de X metres quadrats i el mateix Mendieta eh, parla, treu un coeficient de 1,81 euros, home, eh, el senyor Dionís ho ha dit, així ara estem en l'època de a cost zero, però al final sabem que les coses a cost zero no existeixen i que s'han de finançar per algun, per algun lloc. Estem en un pla de pagament de liquiditat, estem observats per el Ministeri d'Economia i Hisenda, qualsevol cosa que es faci en el pressupost ha d'estar documentada, etc. La qual cosa vol dir que si presentem un projecte a la ciutadania ha de tindre un finançament. D'on va treure's? Si les arques municipals estan en la situació en què estan i si estem observats, haurà de ser d'algun lloc, no? Sembla coherent i raonable pensar que siga mitjançant una taxa. Si això li preocupa al govern, sembla que després han fet marxa en RENE, com en altres tantes coses que llancen el globus sonda i després es desdiuen i el que no era un projecte és una simulació, etc., doncs pues sembla raonable pensar-ho. I si anem a gravar més el comerç en la precària situació en la que està, doncs pues sembla que, que la situació és complicada, és molt complicada. En aquest cas, Mònica, pensa que en bueno, aquest sistema, el Business Improvement District, no li ha trobat traducció per cap de puesto, pensa que busca reactivar eh, un comerç que està un poc deprimit, eh, conseqüentment, és aportar nous llocs de treball. La idea, en principi, si no paguen els comerciants, és fantàstica. Exacte, jo, eh, respecte a aquest tema, em falta un poc encara d'informació, com sabeu, vosaltres ni, no, no estem en les comissions ni en cada lloc i la informació que rebem és via premsa. Doncs es faltaria encara tindre un poc d'informació més exacta, d'acord? ¿vale? Però si és de veres que si aquest tipus d'acció fomenten i ajuden a promocionar el comerç de, del centre de la ciutat, benvinguda siguen perquè de veres és que passeges pel centre de la ciutat, jo crec que li tinc de carinyo, que vinc d'ahir, de, de, del carrer Major, i cada volta hi ha més locals buits. I sí que és verdaderament lamentable, i si sí, aquest sí tipus d'ajudes i d'accions fan que foment el treball, que s'obriguen tendes noves i que la gent continuï passejant pel carrer major i comprant, benvingudes siguen. Perquè fas casament un parell d'anys, senyor Pina, el carrer major pràcticament botiga sí, botiga no, estava tancat. Avui, afortunadament, botiga sí, botiga no, eh, estan obertes, llevant-hi un parell d'elles. Eh, conseqüentment, eh, sé que s'ha reactivat un poc el comerç i ara es busca ja, diguem, la, la llançadera definitiva en este bit. Efectivament, vostè mateixa ho està explicant, la traducció d'això és un poc complicada, el de Business in, in District, que diu vostè, és un poc el mejoramiento de negocio sobre un distrito concreto. Sap vostè que l'anglès no té una traducció literal a l'espanyol, però més o menys ho podien traduir a Xina com el millorament dels negocis en un districte en concret. El govern de la ciutat, el govern del Partit Popular, l'alcalde Arturo Torrolo, que ha previst, és, és no implantar ninguna tassa per a, per a fer Este a millorament negocis en el centre històric, sinó que del pressupost de l'Ajuntament va invertir 300.000 euros anuals, és a dir, 50 milions de les antigues pesetes per a fer unes accions que es desenvoluparan després, un poquet més endavant. Després d'haver consultat durant diverses consultes consecutives als comerciants de la zona afectada i d'aquestes opinions que han donat els comerciants, el que s'ha fet és elaborar un pla de treball immediat. Per tant, el que va fer l'alcalde de la ciutat Arturo Torró en el centre històric, que és gastar 50 milions de les antigues pessetes anualment que eixiran directament del pressupost de l'Ajuntament de Gandia i no de les butxaques dels comerciants del centre històric. Això s'ho ha inventat el bloc nacionalista valencià, concretament Facum Puig, s'ho ha inventat, o sea sigui, este home té una inventiva increïble, jo no comprenc, o sigui, com sense que ningú hagi dit que va fer-se una taxa per a poder eh, financiar a això, el bloc nacionalista valencià s'ho hagi inventat, jo crec que han perdut un poc el nord, hi ha persones que han perdut un poc el nord perquè s'inventen les coses i lo que va a fer el ajuntament de Gandia en definitiva és invertir 50 milions de pesetes anualment per a millorar aquests negocis que estan en el centre històric i per a que els comerciants pues, puguen desenvolupar millor la tarea que tenen en Comanava. És a dir, el govern del Partit Popular, el alcalde Arturo Torró, aposta per, els, per el centre històric, aposta per els seus negocis i en definitiva per aquests negocis que estan allà instal·lats per a que cada vegada faci les coses millor. Jo lo que li faria és una reflexió al Bloc Nacionalista Valencià, Compromís i també al Partit Socialista. Estan en en contra absolutament de tot, dona exactament igual el que faig o intenta fer el govern del Partit Popular i l'alcalde Arturo Torró. Cada vegada que l'alcalde Arturo Torró o el govern del Partit Popular intenta fer alguna per la ciutat de Gandia, immediatament tixen ells eh, posant traves eh, eh, dient que això és fals, que això és mentida, que això no serà Gina i posant tot, tot en qüestió. I això és el gran problema d'esta ciutat en aquests moments. I és que tenim una oposició del Bloc Nacionalista Valencià Compromís i del Partit Socialista absolutament destructiva que sols volen destruir-ho tot i que l'alcalde de la ciutat Arturo Torró i el Partit Popular no puguen fer res a la ciutat de Gandia i que estiguen de braços cruçats. Es tracta de criticar-ho tot, a veure si vota per els aires el govern del Partit Popular i l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, però en això ja acaba, van equivocar-se tant el bloc nacionalista valencià Compromís com el Partit Socialista, perquè per molt que critiquen les accions del govern del Partit Popular i de l'alcalde Arturo Torró, anem a seguir treballant. Este govern estic absolutament segur que va a seguir treballant per a millorar sense parar la ciutat de Gandia. Que facin el que vulguin, d'ací un any són les eleccions municipals i els eh, ciutadans i ciutadans ciutadanes de la ciutat de Gandia tindran l'ocasió de manifestar la seva opinió i veuran com la ciutat en aquests quatre anys de govern del Partit Popular ha millorat per a, per a bé, per a molt bé en la dificultat econòmica que n'hi ha actualment i és que deien 50.000 milions de les antigues pesetes per culpa de la pèssima gestió del Partit Socialista. Per tant, tranquil·litat, que segueix que no posant-se absolutament a tots si volen, però que en definitiva el govern del Partit Popular i sobretot l'alcalde Arturo Torró van a seguir treballant i luchant com uns autèntics, eh, com uns autèntics jabatos per defendre i per a millorar la ciutat de Gandia. Jo vaig a fer un poc ara, senyor Casas, d'avocat del diable, perquè vostè sap que quan una persona llitja un text, un tema, pues li pot donar un sentit, li pot donar un altre. Jo li vaig a dir textualment el que va dir el senyor Mendieta, i és que en este projecte, Eh, bueno, el govern invertirà 1,81 euros per metre quadrat comercial, és a dir, faran una inversió de 300.000 euros durant un període de dos, de dos anys, és a dir, 600.000 euros, Consequentment, abonarà, pagarà el govern i 1,81. El senyor Facon Puig es veu que ho ha llegit al revés, que seran els comerços els que abonen 1,81. Quina lectura veu vostè? Bueno, la lectura. Vamos a ver. Eh, por aclarar, aunque lo, ya lo ha explicado él, él, Alberto, eh, efectivamente el Business Improvement District es el BIT, ese famoso que, que se va a hacer más famoso. Todavía, lo que significa es eso, ¿no? un distrito de mejora de negocios, ¿no? Sería la, tra la traducción literal. Y eso es algo que en otras ciudades eh, europeas eh, se, se hace, europeas y, y, y americanas. Eh, es algo que se hace. Eh, yo entiendo que lo que la, la intencionalidad que tiene no es ni más ni menos el de la potencia de, del centro comercial, que bien es cierto que el, el centro histórico comercial ha sido en su época, cuando se le dio un impulso hace ya bastantes años, ha sido ejemplo para muchas ciudades de Europa que han venido a copiar el modelo, incluso de ciudades españolas en su momento. Lo que pasa es que ahí hubo una contradicción en el tiempo y a la vez que es, es donde está ahora la, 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 la confrontación en, en, en el enfoque comercial, por eso esa potenciación y ese destino de, de esos 600.000 euros bianuales, que es, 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 es concretamente esa repercusión de según la superficie comercial de 1,81 euros por, por metro cuadrado. ¿Qué pasa? Que eh, ha, ha habido una contradicción ¿no? en, en lo que ha sido la gestión comercial de la ciudad de Gandía. Eh, a la vez que se potenciaba un centro histórico, cuando ya estaba potenciado, en lugar de continuar, que es ahora, ahora diré la continuidad hacia donde debe de ir, y ahí coincido con, con, con una, una exposición que se hizo hace unos días, también controvertida por la forma en que, en que se hizo, eh, se potenció las zonas comerciales periféricas, con, han traído como consecuencia. La, la bajada en eh, los resultados económicos del de centro comercial. Con lo cual ahora nos encontramos con unas superficies periféricas eh, potentes, eh, con, con un tipo de, de, de comercio que se da en cualquier parte del mundo, con el tema de la globalización, y el centro histórico comercial ha perdido lo que era el atractivo esencial para la gente de fuera de, de, de Gandía, que eran las tiendas exclusivas, las tiendas muy, muy de Gandía, que venía gente de todos los lados, y entonces eso es lo que yo creo que se intenta. Eh, eh, potencial Y se intenta potenciar también desde el punto de vista, que es a donde voy a la controversia que se estableció en, en estos días, de esa prolongación de ese centro comercial conectada con la reforma de la estación intermodal eh, de, de los barrios, del barrio de Corea. Bueno, de, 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 es que las, las, las infraestructuras no son de ningún barrio, son de la ciudad. Sí. Pero esa, esa interconexión que pretende desde el Gobierno actual comercial con eh, el centro histórico comercial y ampliarlo con un tipo de actuación, eh, ya digo, controvertida en estos momentos por la manera de, de plantearlo, pero qué, qué interesante si mmm, dejamos que la cosa se calme y se puedan hacer actuaciones, eh, porque tengo la sensación de que eh, este gobierno y este alcalde lo que tiene es una visión de la ciudad. Eh, ...más actualizada, más moderna... ...y una de las cosas que peca esta ciudad... ...ha sido que el crecimiento... ...ha hecho un crecimiento contrario a lo natural... ...es decir, ha crecido en un centro comercial... ...insisto, histórico y modélico... ...ha hecho una actuación contraria... ...con esa, esa, esas instalaciones de superficie... De la, de, de, ...de la periferia... ...y a su vez ha hecho un crecimiento... ...de una manera mmm, contranatura... Impidiendo el crecimiento y el desarrollo de Gandía hacia la playa. O sea, que ha, ha vivido de espaldas al mar, que es donde se está viendo que el centro comercial y el turístico de la playa es, son los motores esenciales de la ciudad. Con eso yo quiero decir que el alcalde no va mal encaminado con esas, con esas, con esas propuestas de, de esta mejora de, de distrito. Digo en que las comparaciones son odiosas. Yo voy a hacer una comparación, señor Noyero. Yo ahora, de momento, al señor Torró a Chousaprausei, eh, el que va a ser el alcalde de Gandía, que va a hacer el example de Gandía. quan el seu dia, en l'arquitecte Gaudí, que gràcies a ell, Barcelona és Barcelona, en eixes avingudes i en eixes amplituds, ara eren uns locos en la, en la seva època i avui els donen autènticament eh, la raó. I recordem una altra cosa, i acabem en el tema del, del mit, que el, els impulsors de les grans superfícies van ser els socialistes en la seva època. Ara, ara que es vol reimplantar el comerç en el centre, es tiren les mans al cap, és que no sé en quin país vivim. No, ahora ha salido el modelo de Podemos y ahora resulta que todos los partidos de izquierda o centro izquierda parece ser que se quieren radicalizar y todo lo que haga el gobierno todo está mal y, todo está, y eso es lo que está ocurriendo. Pero le voy a decir una cosa más porque me he preocupado de este tema, muy poco, eh, muy poco pero me he consigo un poco de información, que sepan que todo este proyecto está respaldado por la Generalitat, por la Diputación, por la Cámara de Comercio y posiblemente por el Ministerio de España. Lo cual, todo el dinero que se tenga que invertir ahí vendrá, y el Ayuntamiento de Gandía, perdón, que se me ha olvidado, todo ese dinero vendrá de, eso, de cada una de, de, de las de, bueno, de la diputación de la Generalitat y de, y de los que he comentado, ¿no? ¿Qué quiere decir eso? Que realmente, posiblemente, a Gandía hasta incluso no le va a costar dinero, o le va a costar lo justo, el mínimo. Y lo que es al comerciante, que quede bien claro, no le va a costar ni un euro. Ni uno, ni 1,80. Que supongo el señor Facún, como se va a sumar y, y dividir, pero se ha equivocado. Es decir, como usted bien ha dicho, se ha equivocado en la forma de decir, no va a costar un euro al ciudadano. Es que quede muy claro, ni un euro al comerciante de Gandía. Y se va a rivalizar, como muy bien ha dicho José Ramón. ¿Por qué? Porque, claro, todo viene visto en un proyecto de futuro con el tema del parque de la estación. Que parece que también que es polémica y que aquí y y que, y todo, todo lo que quiera montar el, el, el ayuntamiento de Gandía son polémicas, el gobierno municipal. Pues ahora hablar en parlamento de esa zona de estación intermodal que de momento sí que te el recursamiento dels SBI se encara, que voy a por el contrario. Pero a pasar punto y final, en se hacer ese, ese anuncio tan famoso en la segunda época que día bit naranja, bit cristal, dos lecturas a elegir. Así que cada uno que te que pensé, pero que sapien que nos costará un duro a los comerciantes del centro de Señor Pina, anem a aquesta estació intermodal que a mi particularment, per menos en les infografies, em cau la S'ha parlat en la Junta de Districtes, s'ha parlat en l'Associació de Veïns, s'ha parlat pràcticament en el Sun Sun Cordo, però ja no m'estranyaria que que era una plataforma en contra de, antes de fer, pues a trencar. Efectivament, però eixirà la plataforma, estiga vostè tranquil que plataformes han eixit i van a seguir eixint i segurament també eixirà una en contra de la modificació i de la reforma de l'estació intermodal de Gandia, perquè la gent s'entenga, l'estació intermodal de Gandia és l'estació de la Renfe i l'estació d'autobusos de Gandia que està, sí, està ubicada en el barri de Corea i ahí dins d'ell eh, durant molts anys. Fa moltíssims anys que no se fa ninguna reforma, ninguna modificació d'esta estació intermodal que pot tindre una potencialitat tremenda per al comerç de la ciutat i per a la revitalització pues, del centre històric i del barri de Corea. I per lo tant, ara, el govern de la ciutat i l'alcalde Artur Arturo Torró, que no para de fer coses, pues, evidentment ha dissenyat un projecte de modificació eh, completa o per lo menos molt important d'esta estació intermodal de Renfe i d'autobusos per a fer ahir pues, un districte comercial de servicis. En definitiva, fins i tot és possible que hi haguera un hotel, això s'estudiarà més endavant, en definitiva, un muntó de negocis més que puguen revitalitzar esta zona. Es tracta de fer un grapat de coses i de posar la ciutat en marxa que ha estat molt parada durant els anys que ha governat el Partit Socialista. Durant 28 anys s'han fet molt poquetes coses i ara, durant aquests 4 anys de govern del Partit Popular i de l'alcalde Arturo Torró no para de fer-se coses. I tornem a la de sempre, ja estan en contra també els socialistes, el bloc nacionalista valencià, Compromís, tornen a estar també en contra d'aquesta reforma de l'estació intermodal. És a dir, és el que he dit antes, és que estan en contra de tot, o sigui, no tenen ninguna credibilitat ni el bloc nacionalista valencià Compromís ni tampoc el Partit Socialista perquè estan absolutament absolutament en contra del 100% de les coses que dissenya el govern del Partit Popular de la ciutat de Gandia i que dissenya l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. Per tant, l'oposició està acabada, absolutament acabada en la ciutat de Gandia. S'han eh, tirat a la muntanya, com dia aquell, s'han tirat al monte i, en definitiva, acabaran despenyant-se en la baixada de la muntanya perquè la gent no pot entendre que l'oposició estiga absolutament en contra de totes les coses que fa el govern de la ciutat de Gandia. Perquè això és impossible, és a dir, o sigui, uno pot estar a favor d'unes coses i en contra d'unes altres si és capaç d'explicar-ho bé, però lo que no és possible és que l'oposició estigui absolutament en contra de tot el que fa l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, de tot el que fa el govern del Partit Popular. Això indica que s'han radicalitzat per complet, tant el bloc nacionalista valencià Compromís eh, com el Partit Socialista i que, per lo tant, sols volen que destruir la ciutat de Gandia. Però com dia aquell, per sus actos los conocereis i evidentment que estem coneguent bé el bloc nacionalista valencià Compromís i també al Partit Socialista. Es tracta d'ací un any de tornar-los a fer fora de totes les institucions de Gandia, a tirar-los al carrer i que no tornen a governar més mai la ciutat de Gandia perquè si i la van fer quebrar quan governaven, ara el que no poden, a més, és destruir-la, posant-se en contra de tot el que fa este govern. I, a més, i acaba, el més important d'este govern i d'este alcalde, Arturo Torró, és que tot el que fa, absolutament tot, ho consensua o, com a mínim, ho parla amb tots els ciutadans de la ciutat de Gandia. És a dir, és la primera vegada que un govern s'obri al públic, que s'obri a seus ciutadans sí que demana opinió per a totes les coses. Doncs pues, després, en definitiva, el govern, quan pren aquestes opinions, acaba pues, fent allò que creu i allò que té per convenient, perquè, en definitiva, és l'alcalde el que té otorgada per la voluntat popular de Ciutadans la facultat de poder dirigir la ciutat de Gandia i fer les coses com crega convenient. Però que per primera vegada un govern, i concretament el govern del Partit Popular, i concretament un alcalde, Arturo Torró, siguen sempre, o sigui, i demanen sempre opinió a tots els ciutadans de Gandia, això és un exercici de llibertat, un exercici de, de democràcia que sempre tindrem que agrair-li a l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. durant 28 anys van tindre la dictadura socialista, que no demanaven opinió absolutament a ningú, governaven com els grans dictadors fent el que es donava la gana, fins i tot mos van fer quebrar van deixar 50.000 milions de les antigues pessetes de deute que tardaran 50 anys en poder-los pagar però per fi tenim un govern democràtic un govern obert a la ciutadania i un excel·lent alcalde que sempre consulta amb tots que és el popular Arturo Torró En aquest cas, Mònica, estem parlant d'un tema que encara és un embrió, s'ha volgut explicar a, a, a la veïnda que és el que busquen, que és el que portava el senyor Cases és eh, més clar un poc el que és l'històric, el, el, el Raval i, i Corea i el problema que jo veig és que eh, en esta reunió de veïns, fins que no va entrar l'oposició, la, la gent estava escoltant perfectament eh, eixe programa o eixe, eixe embrió de lo que és l'estació intermodal. Però bueno, si apunten que es vol fer un hotel, almenys que aporten alguna solució, perquè ells el que diuen és el no per, per norma. che, pues mira, un hotel no, anem a fer una posada per aques. Bueno, pues anem a estudiar-ho, però és el no per norma. És es que la veritat és es que el no per el no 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 és bo, no, no, és res, no ens claro. aporta res. No? Jo, jo entenc i m'agrada que se si consuen tots els projectes en les barriades que vagin a fer-se o, o, en veïns, comerciants, tots els afectats possibles, sí que m'agrada, però sí que m'agrada que l'oposició a la vega planteja una alternativa, diga, pues mira, això està bé, això està no, pues un hotel, pues, pues, no ho sé, potser sí, pensem que tota la ciutat de Gandia només n'hi ha uno en el que no siga la platja, només n'hi ha uno i a lo millor és interessant, no ho sé però no està de més sentar-se i plantejar-ho però el no per el no, pensa que no és el camí i de fet la gent està demostrant-ho perquè en este cas, senyor Cases, jo penso que la idea és positiva. El que passa és es que hi ha que consensuar. Uno, lògicament, de, de primeres no pot acertar-ho. Té que consultar, de que dir-te que, ja, pues això té raó, pues jo no, ahí no tenia raó. Però així és posar Pablo Salerra Sí, bueno, yo sí que puedo decir que yo estuve allí, estuve en la reunión que, que se celebró en el foro, eh, aunque llegué tarde por motivos de, de trabajo, y, y ya, había, ya había una presencia masiva de, de, de vecinos eh, posiblemente afectados por, por, por la, la, la modificación que se realice allí. ¿no? Yo creo que la, la reunión transcurrió pues, bueno, pues, pues en un tono muy, muy cordial, eh, se, expresaron, se expresó quién, quién quiso hacerlo. Y, y bueno, se explicó el proyecto por, por activa y por pasiva. Lo que sí que quedó claro, desde mi punto de vista, por lo menos en la conclusión que yo llegué, es de que lo que se había presentado era un, un proyecto, digamos, eh, sin, sin, sin una base sólida, ¿no? sino simplemente una serie de infografías en las que eh, eso, digamos, que era un proyecto que se presentaba al Ministerio para eh, tratar de recuperar un terreno que yo no sabía que no pertenecía a la ciudad de Gandía, como era incluso... El parque de la estación, o sea, yo personalmente me, me enteré de allí, por eso hay que acudir a los sitios también en ocasiones, ¿no? Y, y bueno, eh, esa fue la conclusión real. A, a mí me produjo una cierta, eh, vamos, me, me, me mareó un poco, ¿no?, las exposiciones que, sí, que, que hizo el alcalde, porque, y yo no las acababa de entender tampoco, ¿eh? Eh, porque en un principio defendía esas linfografías y la prensa también las había dicho, con un hotel, con un tal, que causó la lógica alarma de los vecinos, porque claro, tú te compras eh, una vivienda en una zona determinada y, y bueno, con unas características determinadas que piensas que está finalizada y aunque allí se expusieron, pues algunas molestias que actualmente eh, ocurren, que yo sé que hubiera tomado nota de, del alcalde y trataría de corregirlas hasta que el momento eh, de, de hacer cualquier intervención allí lo, lo lleve, como los ruidos, como las molestias que... Que, que, que allí causaron, como la, los déficits en las instalaciones del parque, yo de eso sí que tomaría nota del alcalde y lo pondría en marcha, porque el proyecto ese parece ser que va a ser para, para largo. ¿no? Lo positivo, pues que ese, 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 terri, ese terreno viene eh, se recupera para la ciudad, para la ciudad de Gandía. Eh, ¿El, el qué el que más tenemos allí? Pues eh, yo coincido en una punta que has hecho antes. no eh, Hay que andar con cuidado porque la participación ciudadana es fundamental. ¿Qué me vas a decir a mí? Eh, pero el efecto podemos hay que controlarlo de alguna forma. No me refiero a que la gente se exprese, que participe evidentemente, pero es lo que yo siempre he defendido de en todos los foros que he podido. O sea, aquí se han instaurado, a través de afortunadamente, la carta de participación ciudadana que hay que reconocer que se creó en la época del gobierno socialista y compartida con el blog. O sea, es una carta de participación ciudadana avanzada en su tiempo y que los organismos están ahí establecidos. A mí no me agradó el que estuvieran allí representantes de la Junta de Distrito se tenían que haber haber presentado como Junta de Distrito, yo creo que hay un gran desconocimiento de los medios que dispone la ciudad para participar, y allí se iba a decir que las asociaciones de vecinos no representaban a quienes estaban allí. Hombre, a mí eso me chirría, me chirría muchísimo. ¿eh? Eso es desconocimiento. Claro, brutal. entonces yo lo que sí que haría es, es la labor que pretendía desde la Federación, una labor un poquito de información, de la Carta de Participación Ciudadana, que la gente se puede integrar, que sepa que puede desde cualquier ámbito, dejando la libertad de expresión, porque cualquier ciudadano se puede expresar libremente en el pleno conforme lo haga. ¿no? Dicho esto, lo que sí que he hecho de menos, porque claro, eh, si tú presentas un proyecto al Ministerio con una serie de, de carencias que tiene la ciudad, como son eh, eh, habitaciones hoteleras, como es un auditorio, como es tal, y, y, y es el leitmotiv de esa presentación de proyecto para que te vayan a ceder los, los terrenos, no acabo de entender cómo eso se puede y se si quiere impulsar esa zona de negocios de la que hemos hablado antes, no acabo de entender cómo eso casa, con no hacer nada, reco recoger lo que es el, el territorio y hacer un parque. O sea, hay una serie de una contradicción. Y sobre todo lo que yo le reclamaría al señor alcalde y a su gobierno. es de que. que también me llamó la atención en ese momento. es de que la oposición. reclama información sobre eh, el contenido de los acuerdos. Y a mí me gustaría recordarle al señor Torró que él ha padecido precisamente esos impedimentos cuando era oposición y que yo creo que daría un muy buen ejemplo de la ciudadanía, de la diferencia, si quiere marcar otras diferencias con los gobiernos anteriores, es en facilitar la acción de la oposición desde la facilitación de, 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 de esa información. Porque eso diría, miren ustedes la diferencia, pero claro, si no se, ha, esa, se facilita, pues... Vos dos 2 minuts, eh, senyor Reina, eh jo pense que en aquest cas la està fent el que diu el xiste de mare de güeta que en quede com estic. És es que es molt la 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 llavor de l'oposició. Estem parlant que tot i un partit amb una majoria absoluta recorreix al més pueril victimisme. ¿Quién está en qué? Eh, persistema, el señor Pina, bueno, teniendo en cuenta la opinión del señor Pina, si es que es para Tinder en cuenta, es de, de, de acoso y derribo a, a, a la oposición. Eh, diga el que diga, ya se presupuso que va a estar en contra, que va a criticar, que está, va a. Destruir. Está demostrando, muchas veces. Eh? El que esté demostrando es precisamente el que se hace constanciar de la desinformación, de la transparencia, que es predica, pero que no se ejecuta, ¿no? Eh, el Sacor Sambel Sadif, en el tema referente al proyecto del de la Estación, ¿no? no saben quins són, no saben són els compromisos de quan van anar a parlar amb els ministeris, amb Foment, no? De, de, del senyor Torró. Eh, el que sí que és cert és que el compromís està al costat del comerç, el, el, el petit comerç, perquè ja ho hem dit moltes vegades, perquè vertebra la ciutat, perquè sosté una quantitat molt important de d'ocupació, perquè és bo, perquè ens ha, ens ha portat on estem ara. Eh, S'han fet moltes coses, efectivament, moltes iniciatives, el senyor Bendieta s'ha tornat boig amb, amb, amb iniciatives, i que celebrem i que recolzem. Eh, això de que no aportem res és una altra fal·làcia, no? que, que de tant en tant pues, pues, es vol fer arribar quan en les comissions es proposen coses, i en aquest cas en concret de, de, de l'estació ho hem dit per activa i per passiva. Estem, estem quedant-nos desconnectats. Les infraestructures són molt importants per a la localització, i tant del turisme com d'altres activitats, que sempre oblidem. No? Però què n'hi ha del tren Gandia-Oliva? Això pot proporcionar també molta activitat. No? Què n'hi ha del desdoblament de, les, de, de la línia fèrrea, de, de, del ferrocarril. D'això no s'ha parlat. Què n'hi ha de la, de, la, de la variant de la Nacional 332? O sigui, són tota una sèrie d'actuacions que, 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 que no és que eh sí que en fàcil, sí que tenen el seu finançament, etc., però que hem de reclamar, hem d'estar contínuament reivindicant. O sigui, sí que creem eh, iniciatives, sí que donem eh, alternatives, possibilitats, i condem i, i anunciem i que estem a la disposició del govern, però el que sembla és que n'hi ha una prepotència i quan no es recorreix a un victimisme, la, veritable, la veritat, molt vergonyós. Estem fora de temps, senyor Ollero, però tanca vostè l'últim minutet. Eh, vaig a tornar a fer col·lació a les paraules del senyor Reina. Que teniendo una mayoría absoluta no caudría nada a hablar en ningún, podría hacer el que en donara la gana, como se veía Moltes Vegaes avance eh, Ahí está el que de la cuestión, que sí que es contame el pablo Bueno, yo creo que a lo mejor es un defecto de forma la presentación del proyecto, porque es verdad lo que han dicho, que se presentó allí, pues unas maquetas, o de llámale como quieras, unas infografías y tal. Pero yo creo que es desde cero cuando tienes que consultar con el pueblo, con el ciudadano. Y se, se presenta una idea. Y se presenta la idea para, para dar opinión y, a ver, y, y, y recoger lo que el ciudadano quiere. Mire, eh, señor Reina, pues yo no sé si estuvo usted allí. Yo, sí, no sí, estoy, yo no estoy. Pero sí que me han contado cosas. Y ustedes se fueron los del blog compromiso allí a reventar el acto. Y hubieron gente de ustedes que fueron a, a reventar... Escúcheme, por favor. No, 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 a reventar el acto. Es que no, es que no me gusta... Es que... Déjeme a mí, por favor. Fueron a reventar el acto. Hasta algunos de ustedes no estaban de acuerdo con eso. porque tuvieron hasta palabras entre ustedes mismos porque hay gente que que entre ustedes dijeron Por lo menos dejemos hablar y escuchar al alcalde y sabremos lo que... De, de, la y dar una opinión. Porque no dejaron, no quisieron, intentaron no dejar de hablar al señor alcalde y explicar no, los proyectos. Serán no, mejores o peores. Sea, no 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 pero no están ahí. En la Asamblea. Bueno, a partir de ahí, a partir de ahí, yo creo que en este momento un proyecto tan ambicioso y tan, tan importante como ese es bueno para esta ciudad sí, y para cualquiera. El que nosotros, que, que estamos de acuerdo con el, el, el tema del Tren Adenia, que es mucho más complicado porque no depende solo de Gandía, depende de muchos municipios que muchos alcaldes no están de acuerdo, que no, se, no es ni siquiera el Ministerio también, que el Ministerio de Fomento debería de, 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 de poner partida y todo, Entonces, todo, todo todos estamos de acuerdo, acuerdo en esto, en todos estamos casi todos de acuerdo, pero hay muchos municipios que no están de acuerdo y usted lo sabe, que se han intentado reunir todos los alcaldes y no hay gente que no está de acuerdo. A partir de ahí, si nosotros dependemos de Gandía, y en Gandía sí que podemos hacer y ser ambiciosos y vamos a presentar un proyecto moderno y que puede reactivar la economía de Gandía, creo que le gustará o le gustará menos, pero deberían de estar en este en este caso todos todos los partidos políticos en el mismo camino. Eso es mi opinión. Pues señor Reina, señor Oyero, señora Richard, señor Cases, señor Pina y a todos vosotros muchísimas gracias y como siempre decimos, son los que tienen la última palabra, si Hemos escapado el tiempo como siempre de las más. Buenas